Ho he escoltat massa vegades. Una de les causes del canvi climàtic és el forat de la capa d'ozó. Ai, la mare del Tano! El forat de la capa d'ozó i el canvi climàtic no tenen res a veure, però sí que és veritat que el forat de la capa d'ozó ens podria salvar del canvi climàtic. Què, que no? T'ho expliquem al Radical Lliure. La capa d'ozó no és com la capa d'en Supronamant. En realitat, és una zona de l'atmosfera que va des dels 10 fins als 14 quilòmetres d'alçada, on la concentració d'ozó és molt elevada. I això et salva la vida, perquè la molècula d'ozó és capaç de filtrar els raigs ultravioleta que ens arriben del Sol, els quals són absolutament letals, perquè tenen la capacitat de produir mutacions a l'ADN de les cèl·lules de la teva pell, el que pot arribar a produir càncer. Sense la capa d'ozó et fregiries, però no només tu. La capa d'ozó protegeix a tots els éssers vius de la Terra, les plantes, els animals, els fongs, els bacteris, a tots. La Terra seria un autèntic desert com Mart si no tinguéssim capa d'ozó. Però la capa d'ozó estava en perill. Durant anys un forat es anava fent més gran i gran i gran, amenaçant la vida a tot el planeta. Fins que va arribar la ciència i va aclarint el que estava passant. Resulta que els éssers humans estàvem emetent a l'atmosfera unes molècules anomenades CFCs. Les fèiem servir per tot. Estaven en els aerosols, com la laca, molt utilitzada als anys 80, o estaven en els líquids que es fan servir per produir la refrigeració en els aires acondicionats, les neveres o els congeladors. Resulta que aquests CFCs arribaven a l'atmosfera i reaccionaven amb la molècula d'ozó destruint-la. No ozó, no filtre ultravioleta. No filtre ultravioleta, mort i destrucció per a tots els éssers vius de la Terra. Clar, davant d'una situació així calia fer alguna cosa, no? Doncs aquest cop ho vam fer i ho vam fer bé. L'any 1987 es va signar el Protocol de Montreal, que regulava la producció i l'ús de CFCs per eliminar-los completament. Va funcionar molt bé, tots els països van seguir el protocol i a dia d'avui ni es fabriquen ni s'emeten CFCs. Això va tenir un efecte clau sobre el forat de la capa d'ozó. Durant els primers anys no es va notar, el forat creixia degut a l'efecte dels CFCs que els éssers humans ja havíem emès a l'atmosfera. Però com que vam aturar la seva emissió, el forat es va anar estabilitzant i la tendència actual és anar-se tancant. Es calcula que cap a l'any 2050 el forat s'haurà tancat completament. Per aquesta raó, el Protocol de Montreal es considera l'acord mediambiental més exitós de la història de la humanitat. I és que ens enfrontàvem a una problemàtica global que podia acabar amb la vida a la Terra. I el canvi climàtic? I el canvi climàtic què? És també una problemàtica global que pot acabar amb la vida a la Terra. Inundacions, sequies, pluges torrencials, incendis forestals... Tot això és una gran problemàtica. A veure, és cert que el forat de la capa d'ozó i el canvi climàtic són problemàtiques climàtiques totalment diferents, però també és cert que ambdues són causades pels éssers humans. En el cas del forat de la capa d'ozó eren els CFCs que emetíem els éssers humans a l'atmosfera, i en el cas del canvi climàtic és el diòxid de carboni que els éssers humans emetem a l'atmosfera amb la crema de combustibles fòssils, provocant efecte hivernacle i canvi climàtic. T'ho explico una mica més a poc. La llum visible que ens arriba del Sol és capaç de travessar els gasos de l'atmosfera, perquè els gasos de l'atmosfera són pràcticament transparents a la llum visible del Sol. Quan aquesta llum impacta sobre la superfície de la Terra, es transforma en radiació infraroja, és a dir, en calor. Per això, quan et poses a prendre el sol, notes caloreta. Aquesta radiació infraroja s'escapa cap a l'espai, perquè la majoria dels gasos de l'atmosfera són transparents a la calor, a la radiació infraroja. Però resulta que el diòxid de carboni no és transparent a la radiació infraroja, és capaç d'absorbir aquesta calor. I com ho fa? Ens hem de fixar en la seva estructura química, un àtom de carboni central amb 2 àtoms d'oxigen. Quan li arriba radiació infraroja, aquesta molècula és capaç d'absorbir-la, fent que els seus àtoms comencin a vibrar. Aquestes molècules van viatjant per tota l'atmosfera, xoquen contra tu i et transmeten aquest moviment en forma de calor. Per tant, el diòxid de carboni el que fa és atrapar la calor que ens arriba del Sol, evitant que surti cap a l'espai. Jo ho anomeno l'efecte manteta.
Com quan et poses una manteta a l'hivern perquè tens molt de fred i no vols que s'escapi la calor. Doncs a l'efecte hivernacle jo l'anomenaria efecte manteta. I és clar, com més diòxid de carboni hi hagi a l'atmosfera, més grossa la manta. I de debò els éssers humans hem enviat tant diòxid de carboni a l'atmosfera com per liar-la parda d'aquesta manera a nivell planetari? Doncs mira, fixa't en aquesta gràfica d'aquí. És l'anomenada corba de Killing, que mesura les concentracions de diòxid de carboni atmosfèric des de fa 800.000 anys fins a l'actualitat. I segurament ara t'estaràs preguntant amb molt bon criteri. Però escolta'm, fa 800.000 anys no teníem estacions meteorològiques per mesurar la concentració de diòxid de carboni que hi havia a l'atmosfera. És veritat, però és que els científics i les científiques hem pres mesures indirectes. Quan tenim diòxid de carboni a l'atmosfera, el diòxid de carboni també es dissol en l'aigua dels mars i els oceans. Com més diòxid de carboni hi hagi a l'atmosfera, més diòxid de carboni hi haurà dissolt a l'aigua. Hi ha llocs de la Terra que l'aigua es congela, congelant també els gasos que té dissolts. És com si prenguéssim una fotografia de la concentració de gasos que hi havia a l'atmosfera. I hi ha zones a la Terra on tenim gel acumulat des de fa 800.000 anys. Científics i científiques han pres mostra d'aquests gels i han calculat quina era la concentració de diòxid de carboni atmosfèric. I si ens hi fixem en la corba de Killing, veiem que el diòxid de carboni atmosfèric va pujant i baixant d'una manera més o menys regular, però mantenint-se sempre amb uns certs nivells, fins que arribem en els últims 200 anys, on se'ns ha anat l'olla absolutament. I aquí és on el forat de la capa d'ozó ens pot salvar del canvi climàtic. Perquè si vam ser capaços de signar l'acord de Montreal i complir-lo, eliminant els CFCs i salvant la vida a la Terra, per què no hem de ser capaços de fer el mateix amb el diòxid de carboni i complir amb el protocol de Kyoto, amb l'acord de París, amb la cimera de Xile? Sí, el canvi climàtic és molt més complicat i si hem d'esperar que els polítics facin alguna cosa, anem apanyats. És a nosaltres, a la gent, a qui ens toca passar a l'acció, perquè si no ens carregarem el planeta i no hi ha planeta B. Per tant, des de les accions més quotidianes com anar en bicicleta o prendre el transport públic, fins a les més col·lectives com organitzar-nos políticament per fer canviar les coses, que ens toca a nosaltres salvar el planeta. Els petits canvis són poderosos.